Què vas a fer? Ara us voy a explicar com fer una divisió. Així. Quatre-cents cinquanta-sis entre 5. A veure què passa. Ara, com que el 4 és més petit que el 5, fem una doble muntanyeta. Val. I la taula en 5 que doni 45. Veure si te la saps, la taula del 5. A veure. Per 7. Estàs molt a lluny encara. 5 per 7, 35. Encara penso que n'hi ha més a prop. 5 per 8. Ah, no, 5 per 9. Ah, 5 per 9. Per 9. Quan dona 5 per 9? Hasta 45? 0. 0 aquí, i vaig una copa així i vaig fer... Molt bé. La taula en 5 que doni 5. 5 per 1. Molt bé. De 5 a 6. Fantàstic. Joan, molt bé. Aquí s'hauria acabat. I ara tu ens vas ensenyar una altra cosa que sabem La fer. prova de la divisió. La prova. I fiquem el quocient multiplicant per el divisor. Va, fem la multiplicació, a veure. Per una 5, 5 5 per 9. Vale. i ara li sumem Com ho diuen això els matemàtics? Lo re... Molt bé, lo residu. el residu i sumem 455 i una... 450 I màgia, què ha passat ara? que nos té que donar un dividend. I és el que passa aquí, per tant està tot perfecte, això. Eh? Sí. Vale? Molt bé, Joan.